Dins un paneret, treca-trec, treca-trec. Dins un paneret, treca-trec, treca-trec. Ai, salam. I tant que se vol, si no se cansa mos podrirà. També serà Mossos, per fer-nos bullits en col. Tu tenir cordero? De seguida te'n duc. Les vols de tascaps adequades, les corderies. L'endemà, però, em vaig aixecar molt pronta i no podia donar crèdit d'allò que veien els meus ulls. Jo, com a mínim, 2 metres. I del tret que t'he guanyat, tenies la bufeta a punt de fer un esclat. Que m'heu enganyat, m'heu enganyat molt, Que s'han descobert, Filia, només que sortiria i ens escopeta. Diu! I fer-se una vorera, encara en tenim esbai. A Eivissa ja no és a Eivissa, que tot va molt endavant. I aquesta soledat. Good afternoon, señoras. Què volen ara aquestos? ¿Tú sabes dónde está Pachá? Aquestos sí que pareixen uns apatxes, amb aquestes carrieres de morena. I que això no deu ser la nova sala de festes del passeig marítim. Això està molt lluny. It's like a woman don't know where. Una obra de teatre que va sobre unes dones molt valentes, Anònimes. honestes, esforçades, dolces. Tendres. Bé, tendres no gaire. Que són més garrudes que sa mula vea. I totes ja fent galufos, Ben conservades, dones de la sal. Estalvien s'acudit fàcil. Som dones de la sal, perquè estan ben encurtides pel sol. I l'ànima encara li tenim més encurtida.